El Circuit de Catalunya està situat al cor del Vallès Oriental. Una comarca on s'elabora una àmplia varietat de productes que es poden degustar en una gran quantitat de restaurants envoltats per paratges naturals, com el Parc Natural del Montseny. Una comarca amb una gastronomia molt variada, amb propostes culinàries per a tots els gustos. Si us deixeu seduir per la cuina del Vallès Oriental, no us podeu deixar perdre, per exemple, la mongeta del ganxet, el nostre producte estrella. Aquesta mongeta gaudeix de la denominació d'origen protegida Vallès-Maresme. És un llegum sec que podem trobar cuinat o en conserva. És seca, de mida mitjana, blanca i en forma de ganxo. L'altra denominació d'origen del Vallès Oriental és el dels vins d'Alella. Aquestes vinyes, una de les més petites de la península, cobreixen una extensió de poc més de 500 hectàrees. Tot i que podem trobar varietats rosades i negres, els seus vins blancs són reconeguts per la seva gran qualitat. A Caldes de Montbui encara s'elabora la pasta com feia 300 anys enrere, amb blats durs de primera qualitat barrejats amb aigua termal de Caldes, assecada durant 48 hores en armaris de fusta i envasada de forma artesanal i acurada. A la Garriga hi trobem un tipus de botifarra que ha creuat fronteres i que està reconeguda arreu de l'estat. N'hi ha de cuites i de crues i s'elaboren amb tot tipus de condiments: d'ou, de caldera, negre, de formatges, de bolets, d'escalivada. A Canovelles hi trobem una de les poques empreses familiars dedicades a l'elaboració artesanal de iogurt i formatges d'ovella. La llet per elaborar els productes la proporciona el ramat de 400 ovelles que tenen, fet que els permet tenir un control rigorós de la seva alimentació. Les cerveses d'autor també ocupen un lloc destacat. Són cerveses elaborades únicament amb matèries primeres de qualitat: malt de cereals, aigua, llúpol i llevat. Unes cerveses artesanals sense conservants ni additius químics que han permès recuperar les pràctiques tradicionals del seu procés de fabricació. Per últim, no ens oblidem d'un dels condiments més importants de la dieta mediterrània, les avellanes, que contenen un alt nivell de proteïnes, fibres, sals minerals i vitamines. A Santa Eulàlia de Ronçana, les avellanes es cultiven de forma ecològica, sense utilitzar pesticides, plaguicides o adobs minerals. Tots aquests productes i molts altres que trobareu arreu del Vallès Oriental es poden combinar en infinitats de receptes gastronòmiques que ens donen un segell personal i de qualitat. Les olles, les copes, les paelles, els plats i tot el que participa de la cuina conformen aquesta aposta gastronòmica d'autor, de mercat i de temporada, on es barreja la cuina més tradicional amb l'aposta pels gustos i la creació més moderns. Per donar forma a tota aquesta àmplia oferta de productes, la comarca ens ofereix una extensa llista de restaurants aptes per totes les exigències i totes les butxaques. Cada restaurant ens ofereix una proposta diferent més enllà dels seus plats i les seves receptes. Restaurants on la petjada del modernisme i tot el que la seva arquitectura de vitralls i formes recargolades representa no passa desapercebuda. Establiments de prestigi internacional reconeguts per les millors guies gastronòmiques amb xefs de renom a nivell mundial. Acollidors salons construïts en els menjadors familiars de les antigues masies catalanes, on és fàcil gaudir d'un plat amb tranquil·litat i on es pot degustar la passió pels productes de mercat i de temporada. Restaurants integrats en la riquesa natural de la comarca, envoltats pels boscos del Parc Natural del Montseny, dels Cingles del Bertí o dels parcs de serralada de Marina o litoral, que permeten un contacte directe amb la natura, lluny dels nuclis més habitats i industrialitzats. Amb tot, la cuina del Vallès Oriental té una personalitat pròpia que la fa diferent a la resta. Productors, productes, restaurants i restauradors fan d'aquesta comarca una parada obligada per a tots els que creuen que compartir taula és alguna cosa més que un simple menjar.